Sí, señor president. Nosaltres en la comissió, en aquest expedient se van a més tindre, al igual que en el següent, però respecte d'aquest expedient de la modificació pressupostària anem a canviar el sentit del vot i anem a votar en contra. Per què votem en contra? Tots sabem que el debat se produirà en el següent punt, que realment és el tema que dona peu a aquesta modificació pressupostària, però el que creguem és que el apartat de subvencions per a fomento de l'ocupació de part d'Imelsa, que se lleve d'aquesta partida per a produir el que després anem a parlar, que és l'ampliació de capital de Girsa, no la conveiem, no la trobem ni convenient ni adient en aquests moments. Sembla que estem castigant una empresa que ho fa bé, com és Imelsa, a la qual vaig a les nostres felicitacions al seu gerent, per una altra que o no ho ha fet bé o no ho ha acabat de fer bé. Esta Diputació té vora 150 partides pressupostàries. Podíem haver agafat qualsevol altra que no tinguera que veure amb ocupació, que és un tema molt candent, que crec que a tots ens preocupa molt, als 31 diputats, i per tant, per aquesta partida en qüestió d'on s'agafa aquests diners per a fer l'operació, que després parlarem, nosaltres votem en contra. Sí, senyor president. Nosaltres en aquest punt anem a abstindre. Després dels relats dels fets que ha manifestat la companyera Rosa Pérez, jo vull quedar-me en els fets objectius. És a dir, tenim una empresa semipública, de la qual pertany el 51% la Diputació de València i un 49% una empresa privada. Tenim una sentència irrecurrible, que evidentment a cap dels que estem així en aquesta sala ens agrada, però és una sentència, per tant podrem garbellar aigua, com diuen en sueca, però diu el que diu, i diu que Girsa té que pagar el que té que pagar. Evidentment, els que estem així sentats representem interessos públics, i crec que això ho tenim tots clar. Si estiguem davant d'una decisió única i exclusivament empresarial, independentment de l'ètica que se poguera aplicar als concursos de creditors, probablement cap dels que estem així voldrien fer aquesta ampliació de capital. I passaria el que tots sabem, bàsicament, que l'empresa faria fallida tècnica, no té diners, els contractes públics es donaria la possibilitat de rescindir-los i els treballadors o bé se quedarien tots en l'atur o bé se quedarien en un limbo jurídic fins que hi haguera una nova adjudicació. Però estem davant d'una empresa semipública i, per tant, cotitular de l'administració, en aquest cas, de la que nosaltres representem. Nosaltres no estem representats en el compromís, en aquest cas, no està representat en el Consell d'Administració de Girsa i volem entendre que els consellers de qualsevol color que allí representen a la institució actuen, com diu el Codi de Comerç, sota el paradigma de la diligència del bon pare de família i que aixina, almenys els consellers, van actuar. Però sí que és cert, que sembla ser, que després de llegir la sentència, que jo també me l'he llegit, perquè el senyor president me va fer arribar una còpia, sembla ser que sí que ha hagut una certa mala administració d'algú i algun fallo de control també. Per tant, nosaltres entenem que no podem deixar fora o, des de l'altre, el compromís no assumiria la possibilitat que 120 treballadors se puguin quedar en el carrer. Entenem i volem mantenir l'empresa. Creguem, perquè aixina també ho hem estudiat, se'ns ha informat per el propi diputat Rafael Pérez, que l'única opció és una ampliació de capital. Si tinguérem fons o remanents, evidentment ho trauríem dels propis remanents, però com no els tenim, la Diputació ha d'aportar un X% i l'empresa privada l'altre X%, i és el que nosaltres així demanem. És a dir, que si nosaltres anem a abstindre, és una abstenció positiva, tant a favor dels treballadors com de l'empresa per la part que ens toca, per part de la Diputació, però, senyor president, sí que voldríem que, donat que així ha hagut alguna actuació no del tot conforme a dret, per ser suau en l'expressió, per part d'alguna persona, no nostra, però de les quals tots podem imaginar, sí que ens agradaria que la Diputació tinguera un plan de recuperació d'aixòs diners i, des de luego, de depuració de responsabilitats, perquè jo vull creure, perquè aixina se mos ha manifestat i en cap moment se mos ha negat cap document, ni per part del senyor president, ni per part del diputat encarregat d'empreses públiques, de la bona actuació nostra. Però la bona actuació nostra té que anar també recolzada en posterioritat d'aquesta ampliació per a fer front a aquesta sentència d'actuacions posteriors. Sí que ens agradaria que, des de luego, la Diputació se mantinguera ferma en la seva posició i depurara responsabilitats i anara fins a l'última instància que corresponguera. En qualsevol cas, la nostra votació a l'ampliació serà una abstenció.